Soc en Narcís, un paio senzill com la gent senzilla, que ens conformem amb una feina per anar tirant amb l'esperança que algun dia ens toqui la loteria i puguem deixar de treballar. Mentre això arriba, cada dia a 6:45 em poso mans a l'obra amb l'objectiu d'oferir un servei de qualitat. La meva missió consisteix en arribar a destí costi el que costi, faci sol o mal temps, i sobretot amb un tracte personalitzat i proper. Però alerta, els treballadors també tenim aspiracions. Volem arribar a ser algú a la vida. Vull dir, algú més interessant que un simple repartidor. Algú com en Xavier Gabriel, que va començar portant cafès en un banc i ara... Ho sabeu que se'n va a l'espai? Somiar és de franc, oi? Però el cert és que, fins fa poc, creia que la gent senzilla només podíem fer això, somiar i prou. He dit que això ho pensava fins fa poc? Sí, fins que, assegut al lloc de sempre, davant de l'esmorzar de sempre, vaig rebre una senyal. I si fos veritat? I si la sort s'enganxa? La gent senzilla pensem que tot passa per algun motiu, i si la sort se m'havia enganxat, no la podia perdre de vista. Fins al dia del gran sorteig demanaria al quiosc tots i cadascun dels diaris on aparegués la bruixa d'or. Però era necessari que sortís tant a la premsa? La meva economia se'n ressentia. Tota bona causa mereix un sacrifici, cert? Però havia de trobar la manera per arribar viu al dia del gran sorteig. De vegades s'ha de saber escollir, i jo vaig agafar una drecera que em beneficiés, sense perjudicar ningú. Més aviat sense perjudicar-los en excés, perquè, què coi? Qui no ha fet alguna bogeria? Sense anar més lluny, us he dit que en Xavier Gabriel se'n va a l'espai. La loteria no tocava, però estava segur que era per algun motiu. Bé, primer perquè, amb l'emoció de la meva nova estratègia, vaig oblidar que era imprescindible comprar algun dècim. Però ho sabia. Sabia que darrere de la meva superstició hi havia premi. L'únic dubte era... quantes notícies em faltava per retallar? Els veïns començaven a sospitar que les pàgines dels seus diaris no apareixien foradades per errors d'impremta. Els principals damnificats eren els més propers als llocs del delicte. El Jordi de Cala Pauleta, l'Helena de Cal Borni, el Joan de Cal Gravat i l'avi de Cal de Vins. Havien fet arribar al quiosc les primeres queixes, les segones eren més directes. Què és això,
La situació era insostenible. Però el dia del gran sorteig no només va arribar, sinó que va canviar la meva vida per sempre. El 0, el 3, el 6, 8036. En Sort, pequeña localidad catalana de unos 1.500 habitantes y agraciada con el gordo, ha habido al menos 28 personas premiadas, cada una con... Us he dit que el dia del gran sorteig va canviar la meva sort per sempre? Això mateix, perquè, fregant la desesperació, vaig descobrir que la sort no s'enganxa, es desenganxa. I si el meu somni no fos un feix de milions, sinó repartir il·lusió entre la gent senzilla com jo? Sabeu què us dic? Que potser a la gent senzilla no li pot tocar la loteria, però a mi, amb això, ja m'ha tocat la grossa. Una altra cosa, us he dit que en Xavier Gabriel se'n va a l'espai?